Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. El conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, ha descartat fer un desdoblament al túnel del Cadí a curt termini. El cap del departament ha assegurat que perquè es pugui començar a parlar d'un desdoblament caldria una aposta clara del govern francès de voler desdoblar la part de l'A9 que va entre el túnel del Cadí i el túnel de Pimoren. I que ha representat una inversió de 23 milions d'euros i que representa, pel que fa a les intensitats de trànsit que té el túnel del Cadí, el més alt grau de seguretat que exigeix la Unió Europea en matèria de túnels. Aquest és un túnel que té una alta qualificació en matèria de seguretat i que la vol continuar mantenint. I és per aquest motiu, i naturalment perquè creix serveis. Tot practicable per vehicles d'emergència i amb voluntat que amb aquestes portes que tallen per pressió la possible sortida de fum, aïllar la galeria d'emergència, la galeria de serveis de qualsevol possible incidència relacionada amb el foc en el túnel principal. Aquestes afirmacions han estat fetes a la boca nord del túnel del Cadí en la visita que ha fet Nadal a la nova galeria d'evacuació del túnel del Cadí. En concret, el govern ha invertit 23 milions d'euros en fer aquesta obra que consta d'una galeria paral·lela al túnel amb 19 connexions a la via principal per mitjà de portes tallafoc. Ja hem anunciat que farem una informació pública bastant aviat de l'estudi informatiu, recollint les aspiracions del municipi de Cercs, que no faci malbé la banda oest del municipi, i fent, per tant, un doble salt sobre el pantà. I intentant aprofitar al màxim les característiques d'aquest punt tan estret i tot el que representa un congós complicat en el que desdoblar comportarà una inversió probablement 3 vegades el que ha costat el desdoblament Manresa-Berga. I que estaríem parlant de l'ordre de 600 o 700 milions d'euros. En concret, s'han excavat 3,7 quilòmetres de galeria nova que s'han afegit als 1,6 quilòmetres que ja estaven operatius des de l'obertura del túnel com a galeria de servei. Amb aquesta obra, el túnel se situa a la primera línia europea en normes de seguretat de túnels. La nova galeria té capacitat per evacuar en pocs minuts les persones que es trobin en la via principal en cas d'incendi. La nova galeria té una amplada també capaç de fer circular els vehicles de seguretat civil en cas de necessitat. Aguanta intensitats de 30.000 vehicles dia amb 3 carrils. Per tant, estem a 7.000. Abans d'arribar a prestacions que ens exigissin, i no dic que li exigissin a la concessionària desdoblar, hem de passar com a mínim de 10.000. De manera que tampoc cal que ningú aixequi més expectatives del compte. Conformem-nos amb el que tenim, disfrutem-ho tant com puguem, valorem les notícies positives i recordem que hi ha coses que, com que són en règim de concessió, s'han de pagar. Ara és el govern el que paga els peatges que no paguen els veïns que utilitzen gratuïtament el túnel. Gran expectació aquest dimecres al barri de Santa Eulàlia de Berga amb la presència de Xenoa. La penya aloncista de Catalunya, FU de Berga, ha fet l'entrega de carnet de sòcia honorífica a la cantant mallorquina Xenoa. L'acte ha tingut lloc passades les 2 del migdia al local de la penya aloncista al bar Astúries de Santa Eulàlia. Bé, hem vingut a Berga perquè volíem donar suport a la penya d'Alonso que teniu aquí muntada i com estava molt bé, acabant d'arribar de Madrid, hem pogut estar molt poquet perquè tenim més cosetes, però volíem venir i poqueta cosa més, no? Jo crec que és més el suport i l'estar físicament, no només allà de dir-ho, sinó que està aquí i amb el supercarnet que m'han donat, que jo ja som feliç, o sigui que molt bé, supercontenta, molt bé, que mos vagi molt bé a tots, no? I això és esport, o sigui que molt bé. I amb la gent de Berga, que és molt simpàtica en jo, i s'ha portat molt bé, des que ha baixat el cotxe. La cantant s'ha mostrat molt contenta per formar-ne part, ja que, com ella mateixa ha afirmat, és una fan incondicional de Fernando Alonso.
No ho sé, però sempre passa amb els esports, no? Jo me recordo que hi havia una vegada que estava com més pendent del baloncesto, no? I ara amb el Pau Gasol un poquet més, i hi ha temporades, això, la Fórmula 1 va i ve, no? Així que bé, és esport, dona igual, és com la música, també. La música és massa manco, de vegades també és igual. La visita ha estat ràpida, però ha tingut temps per atendre els mitjans de comunicació i també per fer-se fotografies amb tots els admiradors que li han demanat. Ha assegurat que espera tornar a Berga amb més tranquil·litat. L'establiment de material elèctric l'Escot Instal·lacions, situat al passeig de la Indústria de Berga, ha estat víctima al matí d'aquest dimecres d'un atracament amb armada. Tot i que no hi ha encara dades oficials sobre aquest delicte, Canal Català Berga ha pogut saber que l'atracament ha estat protagonitzat per almenys una persona que ha entrat a l'establiment amb una arma de foc que podria ser simulada cap a 11:15 del matí. Aquest atracador hauria intimidat la dependenta de l'establiment i hauria aconseguit endur-se una certa quantitat de diners en efectiu i un ordinador portàtil. Tot i que es tracta d'una zona relativament transitada per la proximitat amb l'ambulatori i la zona comercial del canal, no hi ha hagut testimonis i els veïns tampoc s'han adonat de res ni de quina forma l'atracador ha fugit o de si l'esperava algú amb cotxe a fora. Després de l'atracament i un cop han acudit els Mossos d'Esquadra alertats pels responsables del comerç, l'establiment ha baixat persiana i ha estat tancat durant tot el dia. Tot i que no s'ha establert cap relació, aquest atracament pot tenir alguns elements comuns amb el que es va produir dimecres de la setmana passada a Gironella, quan uns atracadors van amenaçar amb una navalla i una pistola, també simulada, els dependents que ja tancaven l'establiment i van aconseguir endur-se 50 euros i una jaqueta d'una de les dependentes. Hostaleria i Turisme del Berguedà ha celebrat el sorteig d'un cap de setmana al Berguedà que inclou sopar, nit d'hotel, esmorzar, dinar degustació i la visita a un recurs turístic de la comarca. El guanyador d'aquest sorteig, celebrat amb motiu de la finalització de la 7a edició de la Cuina del Bolet, ha estat Xavier Marquès, de Tarragona. Doncs acabem de procedir a fer el sorteig de la campanya de la passada edició de la Cuina del Bolet, que ha consistit en atorgar el premi d'un cap de setmana per 2 persones al Berguedà. La 7a campanya de la Cuina del Bolet, que va ser la darrera edició, doncs és un moment més de la campanya publicitària que portem a terme des de fa 7 edicions per promocionar la comarca i concretament els bolets. Els bolets, no cal dir-ho perquè ho sabem tots, és un atractiu turístic i un actiu que durant els mesos de setembre, octubre i fins i tot novembre genera una activitat econòmica a la comarca del Berguedà que considerem que cal mantenir. En aquesta darrera edició de la Cuina del Bolet han participat 24 restaurants que han fet palesa la bona acollida d'aquesta proposta gastronòmica que s'ha dut a terme la passada tardor i que esdevé una de les iniciatives més arrelades i de major èxit d'enguany. Entre altres accions, per tal de promocionar aquesta 7a edició de la Cuina del Bolet, es van editar 40.000 fulletons distribuïts en diferents mitjans de comunicació, oficines de turisme, el Palau Robert, etc. També es van dur a terme diferents accions paral·leles, com Cuina Bolet, englobada dins de la mostra de tardor Berga Bolet i que van consistir en la realització de demostracions de cuina de plats elaborats amb bolets en directe. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.